ja estem així de nou. A tots els meus amics, els d'ahir i els d'avui, els que ja no estan i els que sempre estan al meu costat, als meus mosqueters i a tot aquell que entenga el valor d'una amistat, perquè sense amics la vida no seria igual. Units con roses blaves. Igual que la ruixó amera en força i passa en un sopol sense detindre's, els anys i l'amistat van a l'uníson, regant les nostres ànimes a un ritme que sura i reviscola la memòria en un abraç tan tendre com sensible. Les classes de l'escola foren còmplices de notes i dibuixos en els llibres, d'ullaes i follies que agermanen, unides pel desig que amansa un timbre, i a soles calma el córrer a la bula, fugint de la lligassa dels pupitres. D'aquells moments viscuts, recorda alguns que ballen al cervell fent equilibri, més sempre són com boira breu i efímera que engrunsa la raó del nostre origen i brollen les imatges groguinoses que em bafen per sent càndides i antigues. De prendre a coscorrons, afluents i dates, unia la ignorància als més ploriques. Bé fora per inútils o per ronsos, estaven condenats a l'ostracisme, pues només els sabuts de bona roba volien descobrir sobre el Messies. Aixina, entre jugar a les boletes, al pic i pala, a córrer o a les birles, passaven les vesprades d'infantea estrets entre un exèrcit de formigues i el canvi d'escolars a veus més tosques, sorpresos pel florir d'anesa cisnes. Amic que el temps s'oblida i desbarata, con lluna que se dorm en les carícies, que trenca el clar del dia en l'amanèixer. Amics que en candidea es fan espigues. Amics que en ambrosia es tornen besos. Amics per a la resta dels meus dies. Quan pense com descriure l'amistat, me venen a la ment grates imatges que solquen vells records d'adolescència i evoquen un passat fugint de classe. Corrent a tota pressa cap al centre per a ordre el rebentar de les carcasses. Els bancs que recolzaren les esquenes avui callen els deliris del solatge. La brisa que espigola l'enyorança escampa les panolles en caràcter i atrapa en la memòria dels més jóvens els riures que nos feren amigables. Les hores que escorcolla el verd rellotge s'afallen avançant per fer bagatge i treure del calaix les herbes seques que aniuen cus del rònia entre el robatge, pues venen temps d'enyor que engut l'oblit i vela en un sopols les meues llàgrimes. Que siga esta fragància a recordar pels dies que un esclat de forns magnànimes s'obriren com a pètals cap al sol, dispostes a abraçar les alabances d'un jove teulaí de plomes tortes que anhela eixos consells de bona mare. Enmig d'eixe verger de margarites, l'ocell, com un guaixat i lleig baladre que arrela en robustea entre les pedres, va ser testic i balsem de ses nafres, duent baix el plomatge la llacor que anava a clarejar el gris selatge. Tal volta, ser l'afecte en la sequia, font con l'abraç que calma el baf de l'aire i es nota en la purea d'eixa broma que mulla sense pausa les paraules, obrint-se al temporal de les respostes que assenta les arrels del tímid arbre. No és just quedar-se immòbil, impassible, deixant caure les fulles de l'autumne i no estendre les mans en el suport. El temps mira en silenci estos balustres que formen una base d'optimisme i creen la memòria massa dubtes. Collita de vivències que fan folga, semaes en records i desventures, garberes de vespraes en la sènia, jugant a enamorar-nos a les dures, unflant-nos de valor, com uns titots que es banyen en el xèlid mes d'octubre. Aixina, nostra colla entre barabates va viure alegres dies impecunes, que a soles en ingenilla udea lliuraren la sibella i les tortures. Més pronte, com penells descontrolats, m'emprengueren camins irresolubles.
El rumbo i la distància va fer nosa. Aquelles amistats d'espigues brulles, sacsades per la brisa saonar i el temps sempre arbitrari com a xutxe, passaren a ser cares més dinaes, dormides mai labràs sou de les dunes. Primer, fon el conreu de les sinaes que ens feu trencar palletes mai viscudes. Més tard, fon el viver de la família que ens feu improvisar milers d'excuses. I en acabant, la xèlida de Síria minvar les evasives més absurdes. Més quan la ment tractava d'oblidar-vos, un dia vas trobar entre les bruixes que guarden un armari de ma casa les fotos dels amics de desventures i en elles vas reviure l'enyorança sentint-me com un arbre nu de fulles. No sé si les paraules avui m'engulen con l'aigua que la dassa necessita o són els sentiments que em donen vida i afloren a l'ocàs d'este fos túnel. No sé si sóc culpable de privances o làmina angoixada de l'afecte que en l'aspra nissa dins amb malbonenses i sol carrils d'argila fan qui m'abre. No sé si són les rugues del meu rostre, els plecs de l'enterea i la sapiència, o els sols dels canterers que es fan quimera i escriuen epitafis massa llobres. No sé si sóc un arbre centenari que plora per les màcules eixutes, o sóc el vent que anigua entre ses fulles i parla a les odes dels meus llavis. No sé si eixes acòlites mirades que es creuen baix les ales del silenci seran com font de vida que en criteri conrea les virtuts del meu balandre. No sé si sóc crisàlida dormida que espera convertir-se en palometa o perxa que s'impulsa entre l'arena i ferma mou la barca fent de guia. Me sé que estem units com roses blaves en gotes de rosà i suc d'abella, tan fràgils com l'oratge en primavera o els passos d'un menut i els seus vocables. Aixina, en este nèctar d'aigua viva, esclata entre alegries i gauances, veient que el temps assorra nostres ànimes i medra la vellea sense mida. Iscà, que sempre envega les essències que olora la gavina lliure al vir. Aromes a una mar plena d'espècies que el foc d'un berenar tornava celses, sumint-nos en l'efecte del desig. Iscà tornar arrere en el roanxe per creure'm que la mar era un espill quan fores el sopor a totes hores que a sent donant consells com bon psicòleg em feu revescolar per ser feliç. Iscà que els clocs de vida mai s'acaben i puga navegar entre sospirs, sentint com s'arissonen les paraules que calfen i assosseguen en els marges que el temps nos ha deixat mentre fruïm. Iscà poguera viure per a sempre els dies, les vesprades i les nits que anaven a pescar sense dur setges, xurant en arribar a l'amanèixer, conscients que ens aguardava un bon castig. Iscà que a l'horitzó trobem la calma i al rogle, baix la lluna, el suau abric, on l'esca del voler es torna flama que cova en nostres cors en una dansa que escriga en el caliu que som amics.